Quan el desembre de l'any 2005 va tocar la Grossa Vic, hi ha qui es va gravar el 20.085 a foc. Un número que llavors va traduir-se en una puja de milions i que dissabte, gairebé 20 anys després, va tornar a donar una alegria al cau del Drac de Vic. Es van assabentar que el 20.085, un número ben visible a dins i a fora de l'administració, era el segon premiat del sorteig de la Loteria Nacional dels dissabtes. En total, 12.000 euros per dècim. Eren 10 sèries, que són 100 dècims, i també et puc dir que no, en aquest cas no com el Nadal no hi ha participacions, però sí que estan molt repartits perquè la gent com a molt ja es queden un, dos dècims i potser sí que hi ha algú que en tindrà algun més, però la veritat és que no et diré que són 100 persones, però 80 o 90 persones segur que els hi ha tocat. A banda de la satisfacció de poder donar un premi important, Colina celebra que un número tan premiat fa anys porti de nou alegria a la ciutat de Vic. Sí, sí, quasi 20 anys després. No, i a més a nosaltres ens fa molta il·lusió perquè hi va haver molta gent que el va continuar jugant, és a dir, que gent que probablement li va tocar fa quasi bé 20 anys ha tornat a repetir, però el que més ens agrada i que per nosaltres és una satisfacció és que hi ha molta gent que anava dient que aquest número no tornaria a sortir mai més, no? Aquest número ja ha sortit, ja no tornarà a sortir, i nosaltres teníem la il·lusió i l'esperança de que tornaria a sortir, per això nosaltres no vam deixar aquest número, i aquí l'administració el continuàvem jugant gairebé cada setmana, inclús per Nadal i per tot, doncs quasi bé sempre s'exhaureix. Sí que hi ha vegades algun dia que n'hem hagut de tornar algun cop, aquest cop per sort no ha sigut el cas, i li poso això, molt content perquè són gent que venen assíduament, gent que ha comprat per la pàgina web, que també n'hem vengut algun, i gent que al final, inclús dissabte encara se'n van vendre els últims, i doncs és això, no? Felicitar els afortunats, nosaltres també molt contents perquè aquest número doncs sempre per nosaltres ha tingut ha sigut molt especial, no? Perquè va ser dels primers que vam tenir aquí a la botiga i bueno, esperem tenir-lo sempre i que segueixi sortint. Si torna a sortir o no, ho decidirà la sort. Des del cau del Drac, però, no ho descarten i esperen, de fet, que d'ara endavant encara els doni moltes alegries.